Barcelona insta el govern de l'Estat espanyol que no reobri el centre d'internament per estrangers de la zona franca. Aquest rebuig es posarà de manifest al plenari amb una declaració institucional que té el suport de Barcelona en Comú, CiU, Esquerra, el PSC i la CUP. És una qüestió de justícia, de presa de consciència, és una qüestió de decència, de defensa dels drets humans, per tancar un espai institucional on solen vulnerar els drets humans de les persones que hi són internades simplement per haver comès una falta administrativa. Considerem, evidentment, el CIE una violació de drets humans en si mateix, considerem el CIE com un forat negre, un estat de dret a nivell de drets humans. El tancament del CIE de Barcelona és només el primer pas cap a unes polítiques migratòries més justes i més humanes. Forma part d'un procés més ampli, forma part d'un canvi de paradigma en la forma d'entendre el control migratori, forma part d'un nou compromís pel respecte als drets humans. L'acord també demana que cessin les deportacions exprés i totes les pràctiques que vulnerin els drets fonamentals de les persones migrades.